Bon dia, benvinguts i gràcies per la seva assistència. Primer que res, vull agrair a l'Associació Cultural Roc Xavàs que hagi organitzat aquesta presentació d'esta nova publicació de l'Institut d'Estudis Valencians. Si voleu, després parlarem un poc més de l'institut, però fa uns anys que vam iniciar una línia de publicació d'obres en llengua valenciana. Normalment hem començat per ensaig, sobretot ensaig històric i filològic, però des de fa un temps hem decidit publicar també literatura en llengua valenciana. Sabeu que convoquem uns premis anuals on se convoca un premi d'ensaig i un premi de novel·la i a partir d'ahir hem començat a publicar literatura. Pensem que la llengua valenciana, per a perviure en el futur, a banda de la seva situació legal i a banda de la seva situació en els col·legis i dels problemes respecte a la normativa que s'està utilitzant en l'actualitat, té que tindre literatura per a mantenir-se viva, d'acord? Per a ser una literatura més de les llengües del món. I, clar, damunt, com tenim una història de la nostra literatura en aquest segle d'or, en aquestes joies com el Tirano Blanc o com la poesia d'Ausiàs Marc o d'Isabel de Villena, la seva Vita Christi, vull dir, tenim una història fabulosa de la llengua valenciana, hem d'intentar, hem de treballar per a mantenir aquesta literatura. I bé, un poc en aquesta línia, acabem d'editar una nova novel·la, que és la que venim avui a presentar-vos. La novel·la es diu Uns altres plans, de la que és autor Josep Martínez Tuch. Alguns coneixereu a Josep perquè és molt actiu en les xarxes socials, en el Facebook, no? En aquestes coses de Tuch, sí, que es publica. I bé, allí ha publicat al voltant d'un centenar de contes curts o de relats curts, que són molts, un centenar, és un número ja molt respectable. I ha aconseguit molta difusió. Els seus escrits arriben a molts llocs. I bé, en aquesta novel·la passem de les redes socials, de les xarxes socials, al paper imprès i pensé, és un pas interessant. Tu és una persona, com vos dic, que porta molt de temps escrivint, que escriu per vocació de defendre la llengua valenciana, de difondre la nostra cultura, però també és una persona que ho porta dins. Vull dir, ell fa molts anys que escriu, des de molt jove, i pense que per una banda estem culminant aquest procés d'escriure durant tota una vida, però també que estem al principi d'una carrera de novel·les, de relats curts, esperem que aquesta sigui la primera d'una sèrie de noves publicacions que ens agradaria publicar des de l'Institut en un futur pròxim. I bé, Josep ens parlarà de la novel·la. Pense que és una història interessant. Ens parla del seu protagonista que està entrant en l'edat adulta, vull dir, és un jove que ha deixat darrere l'adolescència, que ve de la mili i que comença a situar-se en els nous treballs, en la quadrilla dels amics, en les primeres relacions sentimentals. I bé, pense que tots hem passat per ahí i que ens podem sentir reconeguts en aquest personatge i en les seues reflexions i en com li afecta tot el que li va passant. Tu, què ens vols contar de la novel·la? Com abordes Uns altres plans, aquesta història? És una història que tu volies contar, que tenies que contar. Sí, perquè el context és com tu dius, no? N'hi ha un moment en la vida en què passem deixada de ser xiquets a ser adults i que m'han pres la teva vida, no? La meva època, ja per edat, això molta joventut, potser no ho entén, però sí que va haver un temps que el servici militar estava ahí. I entonces, conforme el fer jove avançaves, això te tallava molt el camí a seguir. Perquè, per exemple, en el meu cas, quan
El fet de fer el servici militar va suposar deixar-me la feina i tot el rotllo. I quan vens, el trobes que està tot canviant, no? Entonces, com ha passat a mi, era molt. És un antes, un abans i un després, no? I entonces, així, el fet que on dius tu, jo he escrit, però jo sempre he escrit un poquet, per a mi, i era una afició que tenia, així, prou oblidar, prou això, no? Però jo recordo que aquests anys passaren una sèrie de coses que dic, ostres, això dona per contar-ho, no? Potser molts anys he estat desentès com molta gent, no? De jove, la llengua és un sentiment que la tens tant dins de tu que penses que no va passar mai res. O sigui que això està ahí. I de sobte un dia sents a la teva filla llegir un treball per escola i quan li preguntes què està llegint que diu, no, és que és un treball de valencià per escola, dius, no, això no és valencià, xiqueta. I entonces quan ja el planteges una altra vegada el dir, ostres, sí que està passant. És quan es comences a escarbar a veure i el que tu dius, hòstia, si és que estan canviant tot, així hem de fer alguna cosa, no? Jo penso que la manera més... O sigui, quan jo escric no me considero com un escritor ni d'això. Jo la meva intenció, el que faig a les redes socials, el que intente, o el que és que no sé si d'alguna manera aconseguir poquet, és que si jo puc fer relascuts, que a mi són vivències personals, són anècdotes, molts són... Jo recordo, n'hi ha un que em fa molta gràcia, que es diu La trompeta de la risa, que és una anècdota que passa al meu germà i parla d'un pet. O sigui, una cosa, però és que si ho saps narrar, si ho ballasses, a veure si la gent s'anima. Vull dir, si jo tinc una anècdota i la puc fer graciosa, per què tu, si tens el mateix sentiment que jo, no ho fas també? És fer-la visible. Jo, en el fons, és fer-la visible. Per això, el tub és un nom que tinc de jove i m'agrada afirmar les coses com a coses de tub. Per què? Perquè jo no sóc important. L'important és la llengua, no és que corre, és el missatge que llances, no? I això en el tema dels relascuts i els xistes que puc fer i d'això, no? Perquè els xistes igual, és un espai que si tu veus en castellà està tot ple d'humor en castellà i en català també. Hosti, en valencià ningú s'ha donat compte, vull dir, som només 4, és que m'ho vam donar compte, és com tu dius, n'hi ha que omplir espais. La millor manera, si estàs compromès d'una cosa, és llançar-te a col·laborar. Quina manera més xula de col·laborar que això. Jo recordé, així el pròleg el fa un gran amic, que a lo real és una persona que ha estat molt vinculada al valencianisme i que en un moment donat es va fijar en mi. Però per què es fixa? Perquè jo no tinc estudis, no? Jo en la meva època havia sigut detectat com a hiperactiu, no? Una persona hiperactiva perquè jo de xiquet ja feia relateig i feia cosetes, però després la vida no vaig seguir, no? No vaig fer... Acadèmicament no estic format. Però que veu la voluntat que tinc i l'home es fixa en mi i diu, jo si vols... I és quan t'anima, és el que dic, al final jo el que faig és buscar el camí. Jo em vaig posar a fer camí i al final trobes camí. Si tens ganes de fer alguna cosa, al final vas fent, no? I vaig començar el real curt a veure si la gent s'animava a fer cosetes. Ho ha aconseguit? Doncs home, veus les redes socials i això i vull pensar que no, perquè n'hi ha poca gent que se llança, no, al d'això. Però, bueno, al final tu vas fent camí i dius, bueno, la qüestió és no desistir, no? I després el projecte de la novel·la, ja et dic, que és una època que sí, que donava per contar jo vaig entendre que donava una novel·la curta, i ahí està el producte este. Jo crec que, a banda de que pot ser que, segons els que l'han llegit me diuen que enganxa, que te pot deixar, també te dona una lliçó de vida, no? Que és el que relata, no? És la part dels abuelos que comenta que al final passa el que passa, tens que seguir avant, és el que es tracta. Per què el títol? Quin sentit té el títol en uns altres plans? Vull dir, quin missatge vol? Claro, és que el títol, si me centro en el títol ja estic desvelant el que és el final, el que és la novel·la, no? Al final, l'última frase del llibre és, no és meua, bueno, però jo l'adapte, no? I és que al final la vida és el que és, no? La vida és el que te passa mentre tu fas uns altres plans, no?
el títol va per ahí. Si segueixes el fil de la novel·la, això, tu vens de la mili i no saps què fer, o tu portes l'idea de fer un viatge i te se trenca el cotxe. I entonces, Adaptante un poco a las claro, circunstancias. és que al final la lliçó és això, que passa el que passa, tu segueixes avant. I tu portes una idea, però després... No sé si va ser Bob Dylan aquí que va dir, no? La vida és el que està passant mentre tu intentes fer els teus plans. És correcte. Sí, ja et dic que la frase no és meva, no? Jo no atribuïs coses que no. El que passa que són coses... Molt bé. Tenim alguna pregunta entre el públic? Voleu fer alguna consulta o preguntar alguna cosa? Fran? Digues. Ha contat un parralet que la història podria acabar en trilogia. Home, sí que faria molt de comboi. El que passa que, a veure, ja t'he dit, jo culturalment no estic molt posat, però sí que dona peu, perquè per què no? Però si fas una trilogia pura i dura, o sigui, tenen que ser llibres independents que tinguin una pinzellada que d'això, que se puguen llegir, no és una primera part, una segona, no, sí que podria ser una... Sí que portaria, vamos, de fer-la. Jo crec que sí, perquè de fet, el segon treball, el tema de pandèmia, esta publicació diguem que ve un poc en retras, ¿no? Entonces el segon treball el tinc prou adelantat. Entonces, en principi no volia, perquè la dona, sobretot, que és la meva crítica principal, la meva primera, la fan número 1 que tinc, és que no. Però després jo el que pense, no, és que sí, és que, per què no? Oído. Sí, serien 3 històries independents, però en un fil un poquet. Sí, claro, que té que tenir un fil que lligui al final. Que pugui fer-te pensar. Molt bé. Alguna pregunta més del públic? Vale. Volia preguntar-te, explica'm un poc més com te planteges a l'hora de redactar una història o com te sorgeixen les idees. Home, jo tiro molt de vivència, no? Ja m'ho fem major, no? Ja tinguem una edat i tires d'això i sobretot a veure, de sentiment. Jo me base en el que sent, en el que... I a veure de quina manera ho puc plasmar al paper, o sigui, en aquest cas a l'ordenador d'això, per a que tingui sentit i que valga la pena llegir, també. No? Perquè jo, per exemple, sobre aquests 100 relats que tinc publicats, a veure, si algú entra al meu blog, quan més vells són, més mal escrits estan. Ja t'he dit que jo tot ha sigut prou autodidacta. Ara, últimament, sí que saps que vaig fer el curs del NIEP, estic en el segon curs, que el porto un poc més atrasat, però bueno. Jo escrivia molt mal, però al final és el sentiment el que... Si tu t'escoltes per dins, intentes plasmar-ho i sempre tens alguna cosa que d'això. Molt bé. Pedro? Este llibre representa la teva vida de jove? El teu corregut? Sí, sí, està basat en fer real. Sí que són coses que... Els noms només estan respectats els dels abuelos. Tot el més són noms que estan canviats, però els personatges sí que han existit, i està ahí, però que no és important el que sigui la meva vivència. O sigui, la novel·la se pot llegir com si l'hagués escrit un altre. No, ahí no costa Josep, ni costa... Els verdaders no, ja dic que no costen, és una novel·la. El que passa que va ser un moment que, vamos, jo crec que us agradarà, perquè és que passen coses, la història passen coses, no és que... No estic parlant de mi, no, estàs parlant de coses de una història. Des de quan és la despertar el valencià? No, jo el valencià la tinc sempre dins. I això, mira, jo recordo... Jo, un poc per vida, jo soc... Bueno, cada un m'ho crida d'una manera, no? A mi, els meus iaios, han sigut una part molt important de mi, no? I, clar, molts iaios, la iaia sobretot, el castellà, o sigui, sí que parlava això, però escriure-lo ni de conya, el valencià tampoc, no? Però vull dir que, entonces jo, el valencià sempre l'ha tingut dins. L'únic que passa que, quan això que li ha passat a la llengua valenciana va passar en el 96 tot això, les redes socials no estan a l'altura que estan avui, a 2022. Si això hagués passat en aquest temps, jo crec que el pacte de Reus no s'hauria fet. En aquell temps és que jo soc de poble, no? Soc d'ací de Canals, de l'interior de València, i ahir t'aplegava el que t'aplegava. Jo me'n recordo que Unió Valenciana
hòstia, Unió Valenciana, això sonava de València, això, uns dies que eren fatxes, que no sabies molt bé el que era, perquè els joves no ens informem, perquè acaba de casar, en xiquets xicotets estem tots al que estem, a que no falta res en casa, a treballar. Entonces, te descuides, ja t'he dit que és en l'edat adulta, quan te dones compte, quan ja s'ha fet el mal, és quan, ja t'he dit, el cas de la meva filla, perquè tinc un fill també, davant de la xiqueta que té 15 anys, tinc un fill en 28, i en el meu xiquet jo no, fora perquè em va pillar un moment més, jo he sigut xofer molts anys, fent rutes internacionals, no de fora a casa. Entonces, ha passat molt de temps fora i estàs al que estàs, a fer diners, a fer casa, a fer d'això, i no pares a pensar, perquè és una cosa que és tan teu que tu vas portar d'això. El porto estudiants. Mon pare és d'Enguera. Enguera és la canal de Navarrés. Ells són castellans. Mon pare vingué a Canals en 14 anys i de la seva família... O sigui, jo mon pare l'he conegut parlar valencià. O sigui, mon pare és que el castellà el parlava bastant mal. Jo sentia mon pare parlar castellà i dic, home... És el que dir, que jo el valencià el tinc sempre dins. L'únic que passa que no pelear, mai pelear, perquè era una cosa que ho dones perquè, bueno, això és la nostra llengua, no. Ara és quan te'n dona vergonya. Quan et dona vergonya tot, un poquet de l'Estat i els polítics que tinguin la classe política que hi ha a Espanya és molt roïn. Perquè que tu pugues obrir avui el sigle d'or, valencià ho posen en castellà, que te digui el sigle d'or de les lletres catalanes, que això sigui consentit per tot un estat i per tot una d'això, és que jo crec que és injust, és que no entenc per què està passant això. A veure, que tu vulguis donar en català perquè has fet un pacte, el que sigui, corrupte, més corrupte, menys corrupte, i no vull que entri en política. Vale. Però canviar d'història per què? Quin sentit té? És que no ho entenc. O sigui, jo per feina, jo he viscut molt en Catalunya, he estat molt de temps a Catalunya. Jo no tinc problemes en Catalunya. Parlant en valencià, parlant en castellà, i la gent allí pues, tenen els mateixos problemes que tinguem així, arribar al final de mes. I la gent n'hi ha més bona que res, que sí, que en després pots trobar el típic casurro. Però és que el casurro està en tots els pobles. O sigui, jo per buscar un casurro no tinc que anar al teu poble. En el meu poble n'hi ha, no? Entonces, el que hem dit és per què clavar-se en això i que tot un estat això ho consentisca. És que en qualsevol altre país, en qualsevol altre lloc, es tornarien locos. Jo ara mateix tinc en el tema tinc la polèmica que tinc. Soc de Canals, ha escrit un llibre, parla de Canals, el Cudi dels Pins, Xàtiva i Acord. És on jo visc, si ho mires el buscador, i veus, és la comarca de la Costera, és el centre de la Costera, no? Doncs jo ara, a l'hora de presentar un llibre, jo crec que vaig tenir problemes, perquè com estan els de Compromís, estan de PSOE, que jo no estic agarrant la normativa oficial, serà un problema. Este llibre l'escriu un andalús, l'escriu un aragonès, l'escriu un gallego, i s'obririen les portes de tots. Les portes del poble. El teatre, el cine, el que tingueres, te ho obririen. La Casa de la Cultura, el que fora. I entonces veiem normal que en valencià un xicón que t'escriu, un xicón, jo que siga, que escriu un llibre en el poble perquè no està políticament correcte ara, a fitxa d'ara, no li s'obrien les portes, que no ho entenc. És que això és un fallo no sé, un fallo que té el poble valencià que és que això com ho expliques? Com li expliques tu això a un home de fora que així en Espanya està passant això? O sigui, que en València a mi em passa esto. Ai, però no hi ha llibertat d'expressió? Sí, jo tinc la llibertat d'expressió, però això està ahí publicat. Però o sigui, jo puc publicar com me vull, gastes els diners, voy a estar al institut, és el que ha fet l'esforç, i traguem el llibre. Però d'ahí a que a tindre representació, pues, a que ens deixen expostos, pues, és complicat. I això és que no té sentit. Per això, i dius, bueno, i per què no ho escrius en castellà o en català? Perquè ni una cosa és meva ni l'altra tampoc. O sigui, jo sent que en valencià tinc que escriure en valencià. I jo respetaré el català i el castellà ho respetaré tot. Però que se me respecte el meu també. En quin moment has participat tu alguna vegada en política? No, jo en política he estat molt desentès. Ara, últimament, a veure, a dia d'avui estic a la directiva d'Acció Nacionalista Valenciana. Ara soc un membre més. Però vosaltres ja sabeu que si en el Regne de València la paraula nacionalista fa molta por. Entonces, nosaltres no assustem a ningú, no anem d'això, no anem a reivindicar res, sinó que de quan en quan també traguem l'estelada valenciana, la famosa estelada valenciana, que és la que ens ataquem per tots els costats. Però és que no deixa de ser un drap, o sigui, un drap, una senyera, com vulguis dir-ho, no té res a veure. Jo ni soc independentista, ni estic en contra de castellà, ni estic en contra de ningú. Jo el que dic és que la paraula respecte
té que ser per tots. O sigui, el respecte i el respecte tu a mi, és tot. Però és que si així mateixa la situació política que és, o estàs amb mi o estàs contra mi. I entonces això no és així. Oita? Creus que la teva ubicació local o el teu poble de naixement t'ha marcat la teva forma de sentir el valencianisme? Ha marcat. La teva forma de sentir el valencianisme? No, jo és que, a veure, jo no soc més... O sigui, el fet d'haver nascut en Canals o d'això, uno no és més valencià que l'altre, és simplement de la manera que t'has criat. Jo, mira, jo tinc sort, a veure, jo no he tingut ningú... O sigui, la vida tots pensem que m'haurà de ser d'una altra manera, però Xina, la vida que tinguem la que tinguem. Jo m'he criat a cavall de dos pobles, no? Canals i Alcúdia. I la història és compleja, en el llibre va un poc reflejar, no? Però jo és que, mira, el meu abuelo era treballador de camp i de jove en el seu temps va ser embogador. Que, a veure, nosaltres diguem embogar. No sé si la paraula correcta és embogar o és embogar. Però, clar, jo tinc que dir embogar perquè és el que he sentit és el que ha criat. Entonces, jo recordo que al ser un mal estudiant tinc 15 anys em vaig veure sense faena. I l'abuelo feia caires pel poble, embogava pel poble. Ell estava jubilat, tenia la seva pagueta i si tenia d'això, pues, bueno, per comprar-se els puros que fumava, que no havia pogut fumar home de jove, se fumava per seus capitxos. I un dia se m'ocorria, bueno, per què no m'ensenya a mi? Perquè en 15 anys no podies treballar. En contracte, tenies que anar d'això. I vaig dependre de l'ofici de l'abuelo, però vaig dependre des que es comença fins que acaba. O sigui, jo anava a segar bogo, que això es fa en el meu guany de maig, i durant el secant no te'n pots anar del poble perquè si no ha tornat a la banya te l'estropea. Avui dia que has estat en contacte amb la terra, d'això. Avui en dia és una locura anar a segar bogo, perquè jo anava, ahir en Canals tenim el Canyoles, que ve d'Almansa, el riu això, i les xarques que fa se feien ells i segaven. Avui en dia el tancarien a la presó. I en el riu de Sant de la Pedra, que és el riu nou que diguem, també n'hi ha, i segament. Entonces vull dir que has tingut aquest contacte també en la terra, no? Després, feines típiques de camp, doncs, que han anat a Vuit Taronja, vull dir que jo he treballat en el poble i després en Canals hi ha fàbriques, o sigui, jo he viscut de València, del terreno. Però és que jo crec que això a qualsevol persona del seu poble li passaria el mateix, i un gallego estaria encantat perquè és el que coneix, el que t'ha donat, o sigui que jo el sentiment meu no és millor que el de ningú, jo m'ha tocat viure en València, soc valencià. M'ha tocat ser manxego, seria manxego i estaria orgullós dels melons, així pues estic orgullós de la paella i la taronja, que és el que tinguem, és el que n'hi ha. Una pregunta al final. Jo volia primer felicitar el llibre. Gràcies. Però jo volia fer una reflexió de volta, posant a la taula. Si tots els partidets valencianistes i valencians val la pena que continuï cada un la guerra pel seu compte, en vez d'unir-se en la plataforma, siguen de tendència esquerres, ara lo sustancial es salvar-lo valencià, no defender, Salvar-lo valencià. Entonces, si no valdria la pena que algú fera de nexe, de connexió de tots aquests partits per a treure una plataforma i tindre representació, si és de concejals, algo se faria, se treballaria des de els ajuntaments per a frenar el catalanisme i proporcionar obres com els sectors valencians. Sí, doncs te puc contestar, perquè això s'està fent, però n'hi ha que entendre, mira, el moviment valencià, al no tindre... Siguem molts partiders, no? N'hi ha molts partiders, molt d'això. N'hi ha una plataforma que es diu En Contra, que intenta aglutinar. Però què passa? Que si n'hi ha molt de personalisme, ja no és personalisme, n'hi ha que pensar que a això no li interessa al poder. O sigui, tant a dreta com a esquerra, PP, PSOE, els que estan manant, no interessa. I no s'ho planteja que potser el fet que hi tants partidets, el que fomenten és això, el fet de dividir més. O sigui, vull dir que jo estic segur que darrere de molts partits d'estos estan subvencionats per la dreta i per l'esquerra, perquè no interessa. I el que volen és dinamitar. I després està la plataforma En Contra, que intenten fer, però què passa? Que és que no ho abarquen a tot perquè els de més és que estos són així, és que són així. És complicat. És complicat, però, per exemple, abans, jo sé que té representació en l'Ajuntament, en Torrent, en Albal, en això, després gent per Benifaió, també són valencianistes i també estan fent cosetes, però, clar, és que
quan intenten unir, s'hi van els que bombardegen. Per això la plataforma en compte té unes bases que són prou obertes i prou d'això i estan fent camí. Ara, el resultat dependrà de que la gent vulguem apoyar o que no. Després la gent, quan li parles de política, és que no. Després, el que t'ha dit, o sigui, el valencianisme avui en dia no té capacitat a les subvencions. Mira, l'altre dia, quan feien la presentació del llibre en valencià, n'hi havia gent de l'associació Rogle Constantí Llombard. I l'home, el Juli Moreno, que ha sigut tot un, és una figura del valencianisme també, m'ho dia, és que ara resulta que en això de les subvencions que van donar entitats valencianistes, ells han fet la proposta en forma i tot, el que són només del Puig li la tiren darrere. I ja no és que te la tiren darrere, i aquí reclames. I qui és el ressò d'això? És que això no ho veuràs en la Puntitxa, ni ho veuràs en la 1, ni ho veuràs en Telecinc. Entonces, si no tens visibilitat, és que som, és que estem, i ho intentem. Però jo mateix, jo m'he molt en el Facebook, no? Però no ens enganyem. Facebook, la meva filla, que està sí que té 15 anys, és la primera que diu, però ahir sigo 4 abuelos. I la joventut està a altres coses, el TikTok, el no sé què. Entonces, és complicat. El que passa que el que sigui complicat no vol dir que sigui impossible. Per això en contra està ahí, per això igual... Jo soc una peça més, o sigui, jo no soc ni principal, jo soc un més, i si jo tiro per així, esto me tira per allà, entre tots és que han d'omplir els huecos i han de fer-ho, és resistència, resistir-ho, o morir, és que no queda altra. I inculcar als nostres fills això, el que això n'hi ha que seguir-ho. Pere? Avui tu controles el valencianisme. En ganes de fer coses. Perquè veus per ahir, mira, tens mateixa, m'has comentat València News del vi, però tornem al mateix. Som uns personalismes, però bueno, s'estan publicant llibres, com bé diu tant Mosseguello, com l'Institut, quin altre més està també Oronella, no? Oronella, la RAC també és el que fa alguna cosa. Vull dir que moviment n'hi ha, però a mateixa. Si és que el problema el tinguem des de casa, les normes del Puig. Accentuem o no accentuem? Jo soc partidari de no accentuar. Ja estem parlant de política, ja estem... És que, començant de per ahir, se mos fa tot un poc més costera amunt. I tot són interessos polítics. Al final és que... Tot jo el valencianisme el veig en moltes ganes de fer coses, però molt recelosos d'altres. Molt recelosos i no n'hi ha... Molt bé. Alguna pregunta més? D'acord. Doncs m'agradaria... Bueno, ahí teniu llibres a disposició, si algú vol, que el firme Josep. Pense que l'edició ha quedat bé, la lletra és grandeta, és còmoda de llegir i, bueno, pues esperem que vos agrade i tu està a la vostra disposició per a dedicar-vos els llibres que vulgueu, d'acord? Moltes gràcies de nou a l'Associació Cultural Roc Xavàs de Dénia per acollir-nos i a tots vosaltres per haver acudit avui a aquesta presentació. Moltes gràcies. Us agraïm molt això. Moltes gràcies a tots.